Hola. Bueno, he tingut una sèrie de problemes. Això és més complicat de lo que pareixia en un principi. Vale, bàsicament, que estava escrivint al revés i no cal, perquè després YouTube és molt intel·ligent i me canvia la imatge. Clar, jo quan estic gravant me veig al revés i per això al principi, l'altre vídeo que no vaig a tornar a repetir, hi ha algunes coses que surten al revés. Quan jo ja sé que sou molt listos, doncs no cal. Vale. Molt bé, el lío. Abans de començar a veure este vídeo hauríeu de fer l'activitat 1 i 2 de la pàgina 213, ¿vale? I ja està. Ara vaig a explicar les pàgines 204, 205 i 206 del llibre. Aquest vídeo el dividiré en dos, perquè una de les altres coses que m'ha passat és que si fas un vídeo molt llarg no te deixa pujar-lo a YouTube. Per tant, vaig a tornar-lo a repetir, però més curt. Molt bé. Primer que vaig a explicar? Vaig a explicar el mètode de l'ió-electró. És el que farem servir per a poder ajustar reaccions redox. Com que ja heu fet l'activitat 2, que es tractava d'identificar quines reaccions eren aquelles que s'oxidaven i se reduïen, bàsicament el primer pas per a ajustar reaccions redox va ser escriure els estats d'oxidació i identificar quina espècie és la que s'oxida i quina espècie és la que es redueix. Per tant, tenim aquí un exemple, ¿vale? Tenim una reacció que jo ja vos avance que és redox, però el primer pas sempre va ser escriure l'estat d'oxidació de cada un dels elements que participen en la reacció. Molt bé, aquí tenim l'àcid nítric, clorhídric, per a donar clor, monòxid de nitrogen i aigua. Per tant, anem a començar per el nítric. Com ja he explicat en vídeos anteriors, l'oxigen, el seu estat d'oxidació sempre va ser -2, a no ser que sigui un peròxid, que no és el cas, i quan tenim àcid nítric, ja sabeu que sempre els hidrògens dels àcids són -1. Per tant, aquí a dalt vaig a escriure els estats d'oxidació d'aquells elements que ja conec. Molt bé. -1 i -2. Vale. Per a calcular l'estat d'oxidació del nitrogen vaig a fer servir el llapis i aquí escriure els càlculs que me van a permetre saber-ho. Com ja sabeu i he explicat abans, el que anem a fer és multiplicar l'estat d'oxidació per el número d'àtoms i escriure-ho aquí. Per tant, -1 per 1 serà -1 i -2 per 3 va donar -6. -1 i -6. I recordeu que tot això ha de donar 0, ¿vale? Per tant, l'únic numeret que cap aquí serà el -5. -1 més 5 menys 6 igual a 0. Quan ja tinc el numeret, el que vaig a fer és escriure dalt el -5, indicant sols l'estat d'oxidació. Per a no liar, tot això vaig a borrar-ho. Per això ho escric en llapis, ¿vale? Molt bé, la següent espècie és l'àcid clorhídric. Com ja vos he comentat abans, l'hidrogen de l'àcid va ser -1 i el clor, per tant, va ser -1. L'única possibilitat per a que doni 0. Ens trobem en una espècie diatòmica, per tant, l'estat d'oxidació d'una espècie diatòmica és rosco, 0, ¿vale? Per tant, 0. La següent espècie que tenim és l'òxid de nitrogen, el monòxid de nitrogen o òxid de nitrogen 2. Per tant, com l'oxigen és -2, l'única possibilitat és que el nitrogen siga -2. I per últim tenim l'aigua, que H2O, l'oxigen, va ser -2 i l'hidrogen va ser -1. Perfecte. Quan ja tinc els estats d'oxidació, ara el que vaig a fer és escriure l'equació iònica. Què va ser això? L'equació iònica és la mateixa equació, simplement que tant àcids com bases com sals anem a escriure-les en la seva forma iònica, és a dir, dissociades. Com ja hem vist en el tema anterior, ¿vale? Quan tinc una espècie àcida, el que he de fer és separar l'hidrogen, que sempre va ser positiu, del seu anió. Per tant, l'àcid nítric me disposa a dissociar-lo i el clorhídric també ja vaig a escriure-ho tot seguit. Per tant, tindríem l'àcid nítric que serà H+,
i NO3 menys. I el clorhídric que va ser H més Cl menys per donar Cl2 més NO més aigua. Molt bé. Ara, el que vaig a fer un altre cop és escriure els estats d'oxidació que ja havia calculat anteriorment. Vale. Molt bé, per tant, acaba de dissociar l'àcid, vale? H més NO3 menys, més H més Cl menys. La resta, perquè no es dissocia, molt fàcil, perquè no són ni àcids, ni bases, ni sals. Ara, següent pas, identificar les espècies que s'oxiden i les espècies que es redueixen. Molt bé, anem a començar. Tenim aquí hidrogen més 1. Si busque aquí en els productes, l'hidrogen també és més 1, per tant, se conserva l'estat d'oxidació i aquesta espècie no se redueix ni s'oxida. Perfecte. Aquí, nitrogen, tenim més 5 i aquí, si es fixeu, tenim el nitrogen més 2. Per tant, si passem de nitrogen més 5 a nitrogen més 2, aquesta espècie es redueix. Vaig a marcar. Un segon. Aquí està. Vale. Molt bé. Hem marcat que el nitrogen és l'espècie que és l'àtom o l'element que redueix. Vale? Perfecte. Seguim. Aquí tenim l'hidrogen, ja havíem parlat d'ell anteriorment, per tant, ni s'oxida ni redueix. Aquí tinc l'anió clorur, que és menys 1, i si es fixeu, aquí passa a 0. Per tant, si tinc un estat d'oxidació menys 1 i augmente a 0, aquesta espècie s'oxida. I ho marquem. Vale, s'oxida. Una vegada ja he identificat quines són les espècies que se van a oxidar i quines es van a reduir, vaig a escriure les semireaccions. Recordeu que tindrem dos, la semireacció d'oxidació i la semireacció d'oxidació. O de reducció, ja no sé el que dic. Per tant, la primera que escriuré és la semireacció d'oxidació. Per tant, què escriure en aquesta semireacció d'oxidació? Sols escriure allò que està participant de l'oxidació, és a dir, Cl- per a donar Cl2. Perfecte. Ja tinc la semireacció d'oxidació. Vale? Ara escriuré la semireacció de reducció. El mateix, sols escriuré les espècies que es redueixen. Per tant, la semireacció de reducció va estar composada per l'anió nitrat NO3 menys per a donar el monòxid de nitrogen. Perfecte. Per tant, el que anem a fer ara és seguir uns passos per a poder ajustar aquestes. Primer, sempre els àtoms, metalls, no metalls, i ara aquí el que farem primer és ajustar oxígens i després hidrògens. El que fem és intercanviar l'ordre de l'oxigen i l'hidrogen. Molt bé, anem a centrar-nos en la semireacció d'oxidació. Com primer he d'ajustar els no metalls, si us fixeu, aquí tinc 2 clors i aquí ficaré un 2. Per tant, vaig a ficar un 2. Molt bé. Un segon. Vale, ja tinc els àtoms ajustats. Ara no tinc ni hidrògens ni oxígens i, per tant, entra una nova cosa que hem de tindre en compte. Recordeu que les reaccions redox van a ser unes reaccions en les que se van a intercanviar electrons. Per tant, el que anem a ajustar ara és la càrrega.
Si us fixeu, aquí tenim dos anions clorur, per tant, dos càrregues negatives. Com compensem això? Afegint dos electrons a aquesta part. Si afegís dos electrons, tindré ajust de càrrega. Vale? Per tant, vaig afegir dos electrons. Perfecte. Ja ho tenim. Vale? Tenim aquí els més dos electrons. Molt bé, esta semireacció ja està ajustada. Anem a passar a la següent. I ara aquí entra una petita modificació en quant al mig en el que estem treballant. Vale. Anem a ajustar primer tinguent en compte que tenim un mig àcid. Com ho sé? Molt fàcil, tinc àcid nítric i àcid clorhídric. Per tant, estic en mig àcid i no en mig bàsic. Llavors, aquí hi haurà una petita diferència sempre que tinguem un mig àcid i un mig bàsic. Primer vaig explicar el mig àcid. Moltes vegades també se trobareu que pot ser que no tingueu present en la reacció ni àcids ni bases i, si és en aquest cas, el problema ens dirà que estem treballant en mig àcid o bàsic. Per tant, no té més complicació que això. Vaig ajustar segons un mig àcid. Perfecte. Per tant, lo de sempre, primer ajustarem metalls, no hi ha, en la semireacció de reducció, i no metalls. No metalls, qui tinc? El nitrogen. 1 i 1. Perfecte. Ara, anem a ajustar els oxígens. Clar, oxígens. Tinc un oxigen aquí i 3 aquí. Com anem a ajustar els oxígens? Anem a afegir tantes molècules d'aigua com oxígens necessitem. ¿Vale? En el nostre cas, com ja tenim un oxigen, sols necessitem dos. Per tant, anem a afegir 2 molècules d'aigua. Perfecte, ja tenim les 2 molècules d'aigua i per tant els oxígens ajustats. Però ara tenim hidrògens en la nostra semireacció que hem d'ajustar també. Com estem en mig àcid, com ajustem els hidrògens? Molt fàcil, anem a utilitzar ions hidrogen. Vale? Per tant, aquí tinc 2 per 2, 4 hidrògens. Per tant, aquí hauré d'afegir 4 ions hidrogen. Mig àcid, 4 ions hidrogen. Perfecte, ara sí que sí, tenim tot ajustat. Què ens falta ajustar? La càrrega. Com l'anem a ajustar? Amb electrons. Per tant, anem a comptabilitzar les càrregues. Aquí, com podeu observar, no tinc ninguna càrrega. Però aquí tinc 4 càrregues positives i una negativa. En un total de 3 positives. Com he d'ajustar i aquí tinc 0 i aquí tinc 3 positives i sols puc fer servir electrons, si afegisc aquí 3 electrons, l'equació quedarà ajustada. Per tant, afegim 3 electrons i ara sí que sí tinc la semireacció ajustada. Molt fàcil. Ara, una coseta. Se'n recordeu de resoldre equacions per el mètode de reducció? Pues aquí farem algo molt semblant. ¿Vale? Com es fa servir el mètode de reducció? Recordeu que el que fem és eliminar coses d'una equació, ¿vale? Mitjançant la multiplicació de números, fraccions, etc. Què volem eliminar aquí? Els electrons. ¿Vale? Els electrons s'han de tatxar. Com els vaig a tindre a part de reactius i productes, ja sabeu que el que tinc igual en reactius i productes ho puc treure. Per tant, el que vaig a fer és multiplicar per 3 aquí i per 2 aquí, de manera que en les dos me queden 6 electrons i puga eliminar els electrons. Ho faig ara i ho penjo en el pròxim vídeo.